Hola, molt bona tarda. Doncs jo començaré com el Noel, donant les gràcies per haver-me convidat. Em sap molt de greu no poder estar aquí físicament, us ho dic, no ho dic per dir, ho dic de tot cor. No suporto el format online. Crec que li resta dinamisme, sobretot a formats que pretenen ser un debat i de fet tenia muntat per venir, per ser-hi presencialment, però bueno, un canvi de plans mig d'última hora m'ha impedit estar aquí, per tant em sap greu, però bueno, intentaré no sé, que el format ho dificulti el menys possible i bueno, després si hi ha preguntes o discussió també doncs poder-la dur a terme d'aquesta manera, però si quedés qualsevol cosa penjada, si voleu parlar-ne a un altre moment, em podeu escriure, podeu per Twitter, per mòbil, per lo que sigui, vale? Amb tota la confiança. Això, moltes gràcies per organitzar també aquesta xerrada a Poble Lliure i al Noel també per aquesta intervenció. Jo crec que on ha donat moltes dades bastant il·lustratives. Jo també donaré bastantes dades, vale? Jo també, al final no sé si és una cosa de la que pequem els economistes, els que estem en economia aplicada, que tot necessitem com il·lustrar-ho o dibuixar-ho donant dades, amb dades i gràfics, però jo crec que realment és bastant d'utilitat. Em deia que moltes gràcies a Poble Lliure per organitzar aquesta xerrada, perquè jo crec que, com el Noel també ha apuntat, és un debat, és una discussió molt necessària, és un debat que ha de tenir l'esquerra. El Noel ha dit que està com de moda, no? Últimament. Jo no sé si diria que està de moda, ojalà, però sí que és cert que després d'uns anys en què potser és perquè tampoc m'interessava tant a mi personalment, però després d'uns anys en què realment no estava, o jo sentia que no estava tant a l'ordre del dia, trobo que s'ha recuperat, que podríem dir que està de moda, no? No sé si és perquè s'han deixat enrere els anys de la crisi econòmica, de la gran recessió, de la crisi de l'any 2008, però veiem com els problemes, malgrat tornar a estar en un moment bo a nivell econòmic, com els problemes del conjunt de la classe treballadora doncs, no es solucionen i potser per això doncs, intentem buscar respostes més enllà de l'austeritat, més enllà de la crisi, doncs, buscar respostes en aquest cas en el model productiu i ens preguntem si les coses es podrien estar fent diferents. No? Per tant, doncs, jo celebro que torni a estar el tema sobre la taula perquè considero que té profundes implicacions. Com el Noel també esbossava, perquè si volem parlar de condicions de vida, si volem també parlar, sigui des d'un pla reformista o un pla més revolucionari, si li volem dir, però si volem parlar també de repartir treball i riquesa, si volem parlar també de sostenibilitat o d'ecosocialisme, doncs hem de parlar de model productiu, tant si ens situem en un pla curt termini, tàctic, operatiu, com si ens volem esbossar ja les línies d'un hipotètic model postcapitalista futur. No? Doncs, tard o d'hora haurem de parlar de model productiu i, per tant, perfecte que ja ens hi comencem a posar. Llavors, jo partiré, tocaré coses semblants a les que ha tocat el Noel, intentaré no repetir-me, però jo partiré d'un altre punt, però similar al que comentava també ell. Vale? Hi ha unes dades que han sortit fa poc de l'enquesta de condicions de vida d'aquest any 2025 de la Generalitat de Catalunya. No sé si us han arribat i ara us aniré intercalant la meva cara, vale? I a projeccions. Vale? No de ser tota l'estona perquè penso que online i sense veure amb la cara doncs encara pot ser més complicat de seguir. Però bueno, a veure. Si me'n surto. Esteu veient alguna cosa? No. M'esteu veient a mi, no? Sí. Mira que abans ho hem provat, Hauries de poder compartir un botó a l'altre. Sí, l'he pitjat, El que passa és que ara se m'ha quedat com la pantalla aquesta mitja en negre. Hosti, aquest meravellet, M'haureu de permetre reiniciar.
perquè no sembla que... Ara torno. D'acord. Ho tornem a provar. Molt bé, benvinguda. Ara per aquí sí, oi? Sí, ara bé. Ara està en procés i... Així funciona. Sí, Bueno, sí. ho he posat en PDF, vale? Suposo que intuïu, no? O sigui, deveu veure part de la diapositiva següent, però bueno, Sí. així serà més senzill i no ens liem. Bueno, doncs anem a la de dalt, vale? No sé si es veu molt bé per la resolució, però bueno, us comentava, han sortit fa poc les dades de l'enquesta de condicions de vida, vale? Aquí veieu 4 de les variables que s'han publicat, i el que veiem, doncs, en primer lloc és que la taxa de risc de pobresa i d'exclusió social ha augmentat. L'any 2015 era del 23%, ara és del 24,8%, el 2015. Feia poc, no?, que l'atur havia tocat fons, sortíem d'aquests anys més durs de l'austeritat i ara doncs, acumulem 8 anys de governs progressistes de l'estat espanyol i de bons resultats econòmics. És cert que en aquest sentit veiem com precisament des del 2018 és quan existeix una certa tendència a la baixa, amb l'excepció del 2020, però només aquest últim any, entre 2024 i 2025, veiem com ha crescut un 0,9, o sigui, pràcticament un punt percentual. Veiem també com cau la línia verda, no? Com cau la població que viu en llars de baixa intensitat del treball. Això és consistent en una taxa d'atur baixa, però alhora veiem com paral·lelament les llars que tenen privació social i material severa, la línia groga, augmenta de forma pràcticament interrompuda, no? Fins al punt que parlem actualment del 8,9% de les llars. I finalment, no apareix aquí, però hi ha una altra dada que també ens dona aquesta enquesta, que és que el 47% de les llars declara tenir problemes per arribar a final de mes. Torno jo. Bueno, com veieu, no és una minoria llunyana, no? O sigui, no parlem de que hi ha pobres, no? Però realment és una esfera que no es toca, que no es col·liden amb el que seria el nostre context. El que veiem és que, al contrari, veiem que una persona de cada 4 està en risc de pobresa i que una persona de cada 2 no pot arribar a final de mes i, per tant, que està permanentment abocada a passar a formar part d'aquest 25% que està directament en risc de pobresa. Són xifres greus que il·lustren, coincidint amb la foto que ja ens ha presentat en Noel, que il·lustren una situació greu al nostre país, una situació que, tanmateix, comentava i contrasta amb les bones xifres econòmiques, que no és només una qüestió de propaganda, no és només que ens ho digui els del PSOE o els del PP, sinó que és que realment tu vas a les xifres i són bones, no? Tant les xifres del PIB com del PIB per càpita, per més que amb matisos com les de l'atur. Ara tornem aquí. Aquí veiem... Són diferents els gràfics respecte als de Noel, però perquè són taxes de variació. Ell crec que treballava en base 100, no? Crec que has treballat. En qualsevol cas, com veieu, les xifres de creixement econòmic, sobretot les post-pandèmia, són clarament superiors a les xifres pre-pandèmia i són positives, tant en termes de PIB com de PIB per càpita. I aquí veiem també com la taxa d'atur està clarament en descens des de prop del 25% dels anys més durs després de la crisi i amb el recés o repunt puntual durant la Covid-19, especialment pronunciat a Mallorca, Menorca i les Pitiüs, la línia blava, és la comunitat autònoma de les Illes Balears,
precisament per la seva marcada dependència del sector turístic. Fins a jo crec que podem parlar pràcticament d'un monocultiu. Aleshores, què passa, no? Jo també, igual que el Noel, volia plantejar la pregunta d'això, de què està passant, perquè aparentment les coses van bé, no? Però és evident que aquest model de creixement, aquest model productiu, aquesta manera de fer, en definitiva, no està funcionant com teòricament entenem que hauria de funcionar, perquè cada vegada més gent, per més que treballi, per més, o sigui, no estem parlant que com hauria de ser un model ideal, sinó que estem parlant d'algú que treballa, que compleix, que combrega amb la forma de fer del mode de producció capitalista, doncs no aconsegueix ni així obtenir el que necessita per subsistir. No n'hi ha prou en treballar per tenir garantits els mitjans de subsistència o, com a mínim, d'una subsistència digna, més o menys digna, no? Aleshores, què passa? En aquest sentit, jo coincideixo a grans trets amb el que ha comentat el Noel i també jo volia recomanar-vos una tertúlia que hi va haver als matins de TV3 ara fa unes setmanes, no me'n recordo de la data, me l'hagués pogut apuntar però no ho he fet, on van, crec que era fa un parell de setmanes, però va coincidir amb quan els agricultors van baixar a Barcelona, em sembla, perquè parlaven sobre això, però bueno, després van debatre sobre aquestes xifres de l'enquesta de condicions de vida, en Miquel Puig i en Josep Oliver, i bueno, és bastant interessant, jo si no l'heu vist us la recomano, i també intentaven com respondre a la pregunta de què hi ha darrere, quines causes hi ha darrere aquestes dades, aquest contrast entre les xifres del bon ritme de creixement del PIB i de les taxes i de la creació d'ocupació i, en canvi, la realitat social de la població del nostre país. Ells parlaven principalment de dues causes, jo hi coincideixo. Per una banda, hi ha el deteriorament del salari real. Venim d'un episodi d'inflació que els últims anys molt fort, s'ha moderat, és cert, però durant uns quants anys ja ha afectat sobretot a les llars més pobres, perquè són les que gasten més diners en termes relatius en els productes bàsics com aliments o transport o vivenda, que són els que més s'han encarit. En aquest sentit, us porto també unes dades. Aquest gràfic l'he fet jo i per això està mig en català, mig en castellà, perquè són dades que he tret són microdades de l'enquesta de pressupostos familiars de l'INE i m'he descuidat de traduir aquesta part, em sap greu. Però bé, aquí veiem la inflació separada per decils de renta, tota la població separada en decils de renta, de menys a més renta, i veiem els diferents colors són les diverses parts de la cistella de la compra. Veiem aliments, veiem un grup que és altres, restaurants i hotels, transport i vivenda. Doncs veiem com en primer lloc, com la vivenda acapara la major part de la inflació en els decils més baixos de la renta, però també veiem com això resulta en una major inflació, com han suportat més inflació a aquelles llars que són més pobres. Parlem de pràcticament un punt de diferència, un punt percentual de diferència, cosa que és bastant significatiu. Un altre element de deteriorament o de pressió a la baixa del salari real és aquest que tenim aquí, també està en castellà, perquè això ho he recuperat. Aquestes no són dades Això són dades aquestes dels països catalans, Principat, País Valencià i la Comunitat Autònoma de les Illes Balears. Això són dades d'Espanya, i ho he recuperat d'un altre treball que estava fent i per això està en castellà. No he tingut temps de traduir-ho, però bé, aquí el que veiem bàsicament és l'impacte de l'augment dels tipus d'interès com a resposta a l'episodi inflacionari. Els bancs centrals, tant l'europeu com la Reserva Federal dels Estats Units, responen aplicant una política monetària restrictiva, partint d'una forma d'entendre la inflació i la dinàmica de creixement de les economies bastant ortodoxa. Però bé, en qualsevol cas, el que fan és pujar els tipus d'interès i això té un impacte també en les butxaques del conjunt de la població perquè han de pagar més pels deutes que tenen. Quins deutes tenim? Doncs hipoteques, hipoteques generalment, però sobretot les llars més pobres, on hi ha els decils més baixos de renta,
tenen molts crèdits pel consum, que com veieu aquí, faig aquí perquè tinc aquí la pantalla on vosaltres esteu veient les dades. Veiem la línia blava. La línia blava és l'augment dels crèdits o de préstecs pel consum. Targetes de crèdit, Cofidis, tampoc us he dit masses exemples, però quan parlem de que una hipoteca pot tenir un interès 3, 4, 5, 6%, posa-li. Parlem de crèdits que poden arribar a tenir un tall del 15%. Vull dir que, per tant, i aquests crèdits, els que més s'han encarit i són els que tenen més interès i els que més s'han encarit són també els que es concentren en els decils més baixos, incrementant encara més aquesta pressió sobre les seves butxaques, sobre el seu salari real. Per què ho he fet de forma separada respecte a l'altra descomposició de la cistella de la compra? Perquè no entra dins de les dades dels pressupostos familiars els interessos pagats. Per tant, ho he fet per aquí. Per tant, estaríem parlant encara d'una diferència més gran de taxa d'inflació entre les llars pobres i les llars riques. I finalment, també com avançava també el Noel quan ha parlat de vivenda, per l'augment dels preus del lloguer, les llars més pobres són les que menys propietat immobiliària tenen i, per tant, les que de mitjana gasten més diners també en el lloguer. I aquí veieu, he fet el mateix exercici de separar per decils la inflació i descomposant la cistella de la compra, i aquí veiem el mateix exercici però entre propietaris i llogaters. Veiem com els llogaters, la població llogatera, ha suportat una inflació de pràcticament un punt i mig més, si pot dir així, sí, un punt i mig més que la població que és propietària d'un pis. Però què passa? És cert, no hi ha hagut un episodi inflacionari, això és impepinable, diguem-ne, però aquesta inflació, aquest augment de preus, hagués impactat amb menys força, òbviament, si els salaris nominals, la nòmina, els diners que ens paguen, els que entren al banc a principi de mes, haguessin sigut més elevats. De fet, com ara veiem, les llars més riques són les que menys han patit aquesta inflació, per tant, les que menys han vist el seu salari real descendir. Però clar, el problema, com també avançava el Noel, és que aquest augment d'ocupació, aquest augment del PIB, de producció, aquest creixement, en definitiva, s'ha concentrat en activitats que són intensives en mà d'obra barata, és a dir, activitats econòmiques amb salaris baixos. Tornem a mirar dades. Aquestes activitats, com aquí veiem, aquestes que ara esteu veient en primer pla, diguem-ne, són dades de Catalunya, de l'IDESCAT. Veiem com les activitats pitjor pagades, aquestes activitats intensives en mà d'obra barata, de salaris baixos, són bàsicament, estan situades en el sector serveis. Aquí també veieu separat per homes i dones, també podríem aquí parlar de la bretxa de gènere, no en parlarem ara, però veiem com en la indústria es paguen els sous més elevats i en els serveis no són els més baixos, però més baixos. Aquí veiem el mateix, això és del País Valencià. Exactament es reprodueix el mateix patró, serveis pitjor pagats, indústria millor pagats. I aquí veiem dades de Mallorca i d'Espitiuses. És un cas particular, aquí com veieu la indústria molt poc per sota, però el salari mitjà de la indústria està inclús per sota del sector serveis. Com us comentava, a Mallorca, a Menorca i a les Espitiuses, a la comunitat autònoma de les Illes Balears, podríem parlar pràcticament d'un monocultiu turístic. És un cas particular amb una indústria bastant marginal, poc productiva i poc intensiva en coneixement i en capital. Però, en qualsevol cas, no em faig una trampa al solitari, és l'excepció que confirma una regla que pràcticament no es trenca a cap territori a nivell mundial. O sigui, els llocs de treball en la indústria es paguen millor perquè, després en parlarem, i com comentava també i avançava en Noel, perquè són més productius.
Llavors, què passa, no? Doncs passa bàsicament que, que els llocs de treball en el sector serveis han augmentat un 80% els últims 25 anys, des del 2000, i que els de la indústria s'han desplomat un 16%, una caiguda concentrada bàsicament als primers anys d'aquest segle XXI, i com a resultat, avui els serveis són totalment protagònics, aquests sectors serveis on es concentren els llocs de feina pitjor pagats, són totalment protagònics als països catalans. Parlem d'un 80% aproximadament a les Illes Balears, parlem d'un 68,5% al Principat i d'un 67,5% al País Valencià. Tot i així, ara no recordo si tu, Noel, ho has comentat també, però malgrat tot, tant al Principat com al País Valencià, ja us dic que les illes és un altre tema, però als països catalans peninsulars, diguem-ne, encara es conserva certa indústria, no? I és una indústria que, a part, sembla que torna a generar llocs de treball aquests últims anys, sempre per sota del ritme del sector serveis. Parlem, per exemple, un 17,80% de creixement dels llocs de treball en la indústria aquests últims 10 anys, però d'un 32,12% en el sector serveis, però en qualsevol cas, als països catalans peninsulars hi ha una indústria que té 17% del valor afegit brut a Catalunya i 16,1% al País Valencià, i és un nivell que està per sobre de la mitjana estatal, està per sobre de la mitjana de l'estat espanyol, que és del 14,7%, però tanmateix en volia fer aquesta comparació perquè crec que és molt útil, no? Comparar-ho amb el cas d'Euskal Herria, del País Basc del Sud, de Navarra i de la Comunitat Autònoma Basca, que parlaríem d'un pes de la indústria entre el 24 i el 30%. Parlem de pràcticament el doble. 24 o 30 depèn de com cataloguem els serveis relacionats amb la indústria. Depèn perquè hi ha debat al respecte i òbviament ara no hi entrarem, però en qualsevol cas són unes xifres bastant per sobre. Però de quina indústria parlem, no? Quina indústria tenen els països catalans? Parlem sobretot d'indústria agroalimentària, com bé sabreu, una indústria que per més que és indústria, no, és on es paguen els salaris més baixos i bastant dependent de subcontractació en cadena. Però no només parlem d'agroalimentària, també parlem d'indústria exportadora, sobretot química i automòbil. Però què passa? Que malgrat tenir aquesta indústria d'exportació, la química i l'automòbil sobretot, veiem com els països catalans som importadors nets. Això vol dir que importem més del que exportem, comprem a fora més del que venem a fora. I què veiem? Això pot semblar paradoxal, però no ho és gens. Veiem com són aquests principals sectors d'exportació, aquests sectors, la química, l'automòbil, sectors productius, sectors de valor afegit, doncs veiem com són aquests els sectors que més importen també, i això ens dibuixa una economia enfocada cap a l'exterior, una indústria que importa, fabrica i torna a vendre a l'exterior, per tant, totalment desvinculada o independent de les necessitats que té materials de la població dels països catalans més enllà del retorn salarial que hi pugui haver, perquè no produïm coses que es venguin aquí, importem, comprem, muntem i tornem a portar cap a fora. Molt important, també som importadors nets, o sigui, importem molt més del que exportem d'energia, i en menor quantitat, però també de béns d'equip, o sigui, maquinària especialitzada i maquinària industrial. Comprem les eines hem de comprar les eines per poder produir aquí. També som importadors nets de consum final, com ara textil, però exportadors nets de productes alimentaris, sobretot càrnica, i amb menor rellevància fruita, però també parlo a nivell de països catalans. Però veiem com amb la resta d'aliments, com podrien ser làctics, ous, productes pesquers o cereals, tornem, novament som importadors nets. I què passa? Que com compensem aquest dèficit? Perquè això genera com un dèficit dels països catalans respecte a l'exterior. Doncs, es compensa amb turisme, així a grans trets, una font de divises històrica. Així doncs, jo crec
Coincidint amb la conclusió d'en Noel en aquest sentit, també identifiquem una primera problemàtica, no? I és que els llocs de feina que hem creat són llocs que estan en sectors de salaris baixos, no? Però jo aquí sí que m'agradaria posar pausa com a la meva explicació, perquè jo crec que és una veritat que està com... El Noel també ho ha plantejat, no? De què vol dir, per què són baixos els salaris en aquests serveis, i jo també volia mirar d'abordar aquesta qüestió, perquè hi ha sectors de salaris alts i sectors de salaris baixos, però a vegades com es planteja, sobretot a nivell mainstream, potser com qui parla de muntanyes, o hi ha muntanyes altes i muntanyes baixes, o com si estiguéssim parlant de fenòmens atmosfèrics, no? Hi ha pressions altes, pressions baixes, plou i neva. Però el preu de la mà d'obra no és una característica tècnica, no? Normalment, la resposta que s'acostuma a donar quan es parla sobre aquest tema, tant en facultats com en tertúlies, és que es tracta de sectors que són intensius en mà d'obra, per tant, sectors relativament menys mecanitzats i, per tant, de productivitat més baixa, capacitat de generar, no sé com ho has plantejat tot, Noel, de generar riquesa més baixa. I això és el que hi hauria darrere d'aquests salaris més baixos, no? Doncs molta mà d'obra, poc productiva i poc especialitzada i, per tant, poc productiva. Per tant, com apuntava en Noel també, un model productiu que pagui millors salaris ha de ser un model més productiu, que tingui una productivitat més alta, no? Que tendeixi, i per tant hauríem de tendir cap a un canvi estructural que deixi enrere el protagonisme actual dels serveis i d'alguns serveis concretament, dels serveis més productius, de llocs de feina més mal pagats, i desenvolupi de forma creixent llocs de treball millors, sobretot situats en el sector industrial, enfocat a l'exportació o amb serveis relacionats amb aquest sector, amb més tecnologia, més mecanitzat i de més qualificació. I com us deia, ara, això com us comentava, és una veritat generalment acceptada, però que jo crec que, i vull fer alguns matisos, potser tu, Noel, que vas venir, abans comentaves a la xerrada de l'escola d'estiu de la CUP, ja vam xerrar-ne, d'alguns d'aquests ja en vam discutir, potser podem recuperar-ho avui o no, però, en qualsevol cas, et sonarà. En primer lloc, el que és important és que, crec que tu també ho has dit, però que no existeix automatisme entre productivitat i salaris. Sense múscul sindical no hi ha productivitat, augments de productivitat que valguin perquè aquests es tradueixin en salaris. Aquí us torno a portar un grafiquet que crec que està bastant pixelat i em sap greu perquè l'he trobat i m'ha semblat com bastant xulo. Potser, perquè és bastant conegut, és la desvinculació de la productivitat. O sigui, la línia blava és la productivitat, el creixement de la productivitat, i la línia verda, els sous per hora mitjans ajustats per la inflació. I veiem com des dels anys 70 s'ha produït una clara desvinculació. Això són dades dels Estats Units, però a Europa existeix una gràfica semblant, igual que en molts altres territoris, òbviament amb matisos o amb diverses concrecions. Però per tant, veiem com això, com que el fet que creixi la productivitat no és una condició, com a mínim suficient. Tampoc que els salaris siguin una qüestió d'oferta i demanda, no per fet d'haver-hi menys treballadors, per exemple, perquè hi ha barreres d'entrada en un determinat mercat de treball, associats, per exemple, a la qualificació. Doncs per aquest motiu i prou les empreses no paguen més. És, en tot cas, vull dir, es pot produir correlació, però al meu entendre no existeix una relació de causalitat. És, en tot cas, la capacitat de negociació en un context de menys competència en l'oferta de lloc de treball que permet elevar el sostre i el fons salarial. És a dir, de nou, és la capacitat de negociació, és el múscul sindical, és la capacitat d'exigir majors salaris als empresaris el que augmenta els salaris. Per tant, això no és condició. Jo crec que clarament
no és una condició suficient, crec que estem totalment d'acord en això, però jo també em volia preguntar fins a quin punt és una condició necessària, no? Els salaris, en el marc del mode de producció capitalista, són la forma que tenim per repartir, assignar, no? Allò que s'ha produït socialment. En un altre tipus de model seria diferent, no? Potser treballaríem i llavors ens donaria de la forma que sigui el que nosaltres necessitem per sobreviure, cartilla, el que sigui. No és el que vinc a parlar ara, però bueno, en el mode de producció capitalista és a través del salari. Per tant, la condició necessària del salari, de tenir allò que necessitem per sobreviure, és la producció del que es necessita per sobreviure, no és produir col·lectivament el que es necessita com a societat per viure. Per tant, si el PIB està creixent, i també ho està fent el PIB per càpita, unes xifres més moderades, però també ho està fent el PIB per càpita, no és una qüestió de que no n'hi hagi. Per tant, fins a quin punt estaríem parlant de que no s'estan complint en determinats sectors les condicions necessàries per pagar uns salaris que no ens deixin el 25% de la població en situació de risc de pobresa. Per tant, quin és l'imperatiu, no? Però quin és avui l'imperatiu? Quin és l'imperatiu en una economia de mercat? Doncs l'imperatiu per les empreses, no? Quan parlem d'aquestes condicions, què permet o què no permet pujar salaris, doncs veiem com l'imperatiu són els guanys, és la rentabilitat, és la rentabilitat de les inversions que fan els capitalistes i en aquest sentit doncs, és la productivitat qui la permet, és qui permet aquesta rentabilitat perquè la productivitat en definitiva és l'explotació, no? La productivitat és valor afegit entre treball, novament, i està molt relacionat i està molt influït, molt condicionat, però no és una variable tècnica, no? O sigui, és una variable que té molt més a veure, quan parlem de productivitat, té molt més a veure amb la rentabilitat de les inversions. Per tant, llocs de treball més productius són llocs de treball on es produeix una extracció de plusvalor per treballador més elevat en definitiva, i per tant l'objectiu és sempre reduir capital variable, reduir llocs de treball o salaris i fins i tot doncs, això, acabar reduint salaris, encara que pugui semblar contradictori, quan estem plantejant que la productivitat és el que ens pot salvar de la maledicció dels baixos salaris per l'estructura productiva que tenim actualment, no? I ja per acabar, volia passar també com a esbossar una mica quines són, per on crec que han d'anar les propostes polítiques, no? Amb tota la humilitat, perquè no... Això són les organitzacions que ho han de determinar. Però, en primer lloc, és evident que un salari ha de permetre viure, no? I jo crec que és aquest criteri el que ha de determinar quin ha de ser el nivell salarial, més enllà de productivitats i més enllà de quin és el nivell del salari mitjà o el 60% del salari mitjà com marca la Carta Social Europea. Jo crec que el que ha de determinar el nivell salarial és que ens pugui garantir la reproducció ampliada de la vida, i les empreses que no puguin assumir-ho, com tu plantejaves també abans més o menys, Noel, doncs hauran de plegar, no? I aquí és on jo entenc que entra el paper del salari mínim d'aquesta política com a eina de canvi productiu. Per tant, jo crec que s'ha de posar el salari mínim, crec que s'ha de plantejar salari mínim, òbviament, que no vingui determinat des de Madrid, sinó que es decideixi, òbviament, a casa nostra, i jo considero que el PIB per càpita és la variable que hauria de servir per referència per determinar quin ha de ser aquest nivell i no, com és ara, el salari mitjà, com comentava. I l'augment d'aquest salari mínim i de tots els salaris, perquè tu, Noel, també parlaves, no? De cal lluita sindical, però també hi ha altra opció que és el salari mínim. Jo també crec que l'augment del salari mínim passa per l'organització sindical també, no? Per l'organització de la classe treballadora, pel múscul sindical. En definitiva, encara que la negociació no es doni a nivell sectorial o a nivell d'empresa, jo crec que també passa per tenir aquesta capacitat de demostrar força a nivell de conjunt de l'economia. De fet, com ja s'està explorant, no? Pel que tinc entès últimament, van anar fa
fa poc a Madrid la majoria van a la CIGA, van a la Intersindical, van a ELA també, van anar per intentar com exigir com a mínim una obertura d'aquest debat sobre la descentralització del salari mínim a Madrid i la Iolanda, pel que tinc entès, no es va voler ni reunir amb aquestes direccions dels sindicats que van anar fins a Madrid. Però en qualsevol cas, deixant aquesta qüestió de la lluita sindical a una banda, de moment, i recupero allò que deia, de que potser posar un salari a un determinat nivell pot fer que moltes empreses facin fallida i això això reduirà llocs de treball, sobretot en aquests sectors que depenen de salaris de misèria perquè les seves empreses no facin fallida. Però jo això tampoc ho veig com algun motiu. Jo crec que això pot fomentar la fusió d'empreses, per tant, augmentar les economies d'escala i reduir també la xarxa de petites o mitjanes empreses. Rarament, sí, la PIME, aquesta idea tan mistificada al meu entendre al conjunt de l'estat espanyol, que en definitiva, en la majoria dels casos, una empresa amb bastantes dificultats que depenen d'aquests salaris baixos i que amb poca capacitat per generar augments de productivitat, ja sigui des d'una perspectiva de rendibilitat com també des d'una perspectiva de reproducció ampliada de la vida, que és un altre debat que ara tampoc vull obrir. Però en qualsevol cas, que no crec que sigui una mala notícia per se que es redueixin llocs de treball. Ara, també podria ser que es reduïssin o que hi hagués una pressió a les empreses que operen en sectors que també de baixos salaris, però que generen un servei o un producte que ens pot interessar com a societat catalana, pensant en què és el que necessita el conjunt de les classes populars dels països catalans per sobreviure, com podrien ser sectors, d'assistència a les persones, tasques de cures, etc. I jo crec que aquí el que cal és apostar per la publificació de tots aquests sectors, o sigui, apostar per un reforçament en aquest sentit de la inversió pública. Heu vist tota l'estona? No havia deixat de compartir pantalla. Ja ho sento, doncs mira, no cal que la torni a compartir. Aquí us explico el que és. Aquí és un model que he fet jo, també està mig en català, mig en castellà, perquè, anyway, ho he traduït també així a últim moment, però aquestes també són dades dels països catalans. Aquí, el que he fet és, he treballat amb una taula input-output multiregional, que està concretament la fa Eurostat. Les taules d'input-output es publiquen en alguns organismes estadístics i representen totes les interdependències productives entre sectors i territoris, és a dir, tot el que compren i venen els sectors entre ells i entre els països, de forma que queda com una quadrícula així, simètrica, amb tots els fluxes que es generen de béns i serveis. Aquest tipus d'impacte de taules, per són molt interessants perquè et permet veure quin és l'impacte que hi pot haver. Vull dir que, per exemple, es redueix la inversió pública en un sector a Alemanya i això quin impacte té en el conjunt de l'economia mundial a través de les interdependències que tenen les economies a través de les seves cadenes de subministrament o de valor o de producció global. Llavors, aplicant la metodologia desenvolupada per Leontief, el que he fet aquí és simular la desaparició total de la demanda final exportada del sector de comerç i hostaleria als països catalans. Com comentava el Noel, és molt complicat aïllar el que és el turisme, perquè és una exportació però que es consumeix en un territori. És una miqueta complicat, perquè és el que deia, quan sabem que un bar, per exemple, el PIB que genera un bar és turístic o no és turístic? Jo què sé, no demanem el DNI o el passaport a la gent quan li comprem i després ho anotem. Per tant, és complicat, però jo he agafat com a proxy, com a variable que s'hi pot aproximar, és el que consta en aquestes taules input-output com a exportació de comerç i hostaleria als països catalans. I llavors el que he fet és calcular la pèrdua de massa salarial, de la remuneració total dels assalariats associada a aquest xoc, al conjunt de l'economia dels països catalans, i
quina seria la inversió pública equivalent per compensar aquesta pèrdua de massa salarial. I llavors he fet tres opcions, no? Compensar-ho per la via d'inversió en altres serveis, és a dalt de tot, 50-50 entre altres serveis, que és on estarien tots els serveis socials, 50% en això, 50% en educació i sanitat, i llavors veiem com en l'últim cas només en educació i sanitat. Són dades que cal agafar amb molta cautela, no pretenia aquí venir a donar la solució de mira, s'ha d'invertir tant i així doncs ho tenim tot solucionat. Però bueno, era un exercici que em semblava interessant en el sentit que moltes vegades quan es planteja que cal una reducció, un decreixement radical turístic, cal acabar amb aquests sectors mal pagats, doncs sembla que no sé si el Banc d'Espanya o qui vindria, però sempre t'apareixen els opinadors de torn a predir que vindran, doncs els no sé quants són, 4, 5, 7 genets de l'apocalipsis, no? Escolta, aquí vindran totes les plagues i serà un drama, en definitiva. Doncs, bueno, realment es podria compensar per altres vies, no pas una qüestió de quin és el teu model, quin és el teu projecte polític i quina voluntat tu tens, no? Però clar, el que és evident, i totalment d'acord amb el Noel amb això, és que a curt termini cal un canvi productiu, si és que volem resoldre aquests problemes, vull dir que potser ja ens estan bé, i potser amb que el PIB creixi, doncs a més d'un o més d'una, doncs ja li pot semblar bé, però si el que volem és respondre a les problemàtiques que té la nostra classe amb els països catalans, doncs és evident que cal un canvi productiu, però també que a mitjà termini el Noel plantejava, sí, potser és molt reformista, però a curt termini es pot, hi ha aquest grau de llibertat per fer les coses d'una altra manera. Jo crec que sí, que és cert, però jo no crec que es pugui plantejar com una opció finalista, més enllà de la voluntat de que no són reformistes, són revolucionaris, però jo inclús crec que des d'una perspectiva reformista plantejar la possibilitat de que el model productiu sigui aquí diferent, jo tinc els meus dubtes, no és només una contingència històrica, que tinguem l'estructura productiva que tenim, tampoc estic d'acord plenament amb aquest determinisme que comentava i que tu criticaves al principi del que va posar sobre la taula l'Emanuel Rodríguez a la xerrada d'estiu de la CUP. Jo crec que hi ha graus de llibertat, però jo crec que realment és bastant complicat imaginar-nos que és possible un nou model que plantegi un nou tipus de creixement virtuós a través d'una inserció millor en un altre tipus d'estructura productiva a nivell internacional. Tu parlaves del cas del País Basc. El model del País té uns límits bastant evidents que seran creixement determinants a l'hora de... Vull dir, al País Basc la indústria també està decreixent i hi ha hagut una pèrdua de llocs de treball industrials, no tinc la xifra ara, però bastant significativa i de forma bastant pronunciada aquests últims anys. El País Basc, igual que els països catalans, és importador net i sobretot d'energia i de recursos. Per tant, estem parlant d'un model que pot haver funcionat un temps, però que realment en un context de crisi climàtica, en un context d'agudització de la pugna imperialista, rarament es pugui replicar, no sé com dir-ho, com fent tirar endarrere, una miqueta com el rellotge del desenvolupament del mode de producció capitalista a nivell global. Per tant, a mitjà termini, jo crec que hem de tenir clar que cal planificar una reestructuració de l'estructura productiva molt més enllà d'augmentar el salari mínim i molt més enllà d'intentar anar cap a activitats més productives, perquè el problema no només són els baixos salaris, com comentava, sinó també l'orientació del nostre model productiu cap a fora. Aquest dèficit per compte corrent, aquesta indústria que pot ser molt productiva, pot pagar bons salaris, però que mira cap a fora, no? I per tant això reforça la necessitat jo crec, de no fiar la resolució dels problemes socials a l'augment salarial que teòricament pugui comportar l'augment de la productivitat a mesura que deixem enrere aquests serveis, no? Perquè per més que eliminéssim totes aquestes feines no productives, en algun lloc s'haurien de seguir fent, perquè si no es fan aquí estaríem plantejant subcontractar-les en els millors casos a altres llocs del món on ens poguéssim beneficiar de la mà d'obra barata. No parlaríem d'hostaleria, no parlo de subcontractar sectors turístics, però sí que podríem parlar de serveis socials, d'activitats complementàries o de tasques de cura remunerades i no remunerades. I en aquest sentit jo crec que ara esteu veient, encara estic projectant pantalla, no? I ja és l'últim que us dic. Amb les taules input-output també he fet un altre exercici i he mirat una miqueta
Quina és la dependència que té cada sector dels països catalans de baixos salaris, calculats en termes de costos laborals unitaris, ¿vale? I això el que plantejo és que actualment els països catalans subcontracten la seva indústria, els seus sectors es beneficien de que hi ha costos laborals encara més baixos arreu del món per produir parts del que acabem important i acabem exportant o consumint aquí. Per tant, jo el que plantejo és que el que hem de plantejar és no augmentar totes aquestes parts de la cadena que estan subcontractades i que es beneficien de baixos costos, sinó de desvincular el salari que permeti la reproducció ampliada de la vida d'aquesta noció de la productivitat i, en definitiva, de la rentabilitat. Això segurament no és gens reformista, però a curt termini es pot treballar per això amb coses tan concretes com començar a treballar pel salari mínim o enfortint el múscul sindical. Sospito que m'he passat molt de temps perquè s'està fent de nit. Ho sento molt.